D'acord, doncs aquí us ensenyaré com convidar membres a un equip. El primer que faré serà anar aquí a clipad.fr/teams i aquí el que fem és clicar a l'equip d'exemple, aquest que he creat al vídeo anterior. Aquí veiem la unitat, no? Tots els documents i carpetes compartides, etc. I anem aquí a membres. Aleshores, quan estem aquí, hi ha dues formes d'afegir a una persona. Una és la que tindrem a dintre del nostre llistat de contactes, que estaria bé aquí, contactes. Jo aquí amb aquest usuari en concret no en tinc cap, però si en tinguéssim faríem aquí a convidar membres i aquí els contactes apareixerien i clicaríem, pum, clicar un que apareixeria aquí i compartir, val? I l'altra forma és mitjançant un enllaç d'invitació. Aleshores, aquí posem un nom temporal, que és, jo què sé, aquest és un de l'equip de prova, el missatge personal el mateix, és igual. I aquí posem una contrasenya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, la seguretat sempre primer. I aquí a rol inicial seria, un cop s'uneixin aquestes persones, si passen a tindre permisos de visualitzar només però no d'editar, o a ser membres. Jo posaré membres, aquí podem posar quantes persones fins que caduqui aquest enllaç. Jo posaré una, en aquest cas, si poséssim un 0 és sense límit, com podem veure aquí, ja està. Aleshores, quan creem un enllaç, s'està generant un enllaç, i aquest enllaç el podem compartir amb qualsevol persona. Aquí el copio, no? Si l'enganxem aquí veiem quina és la forma que té, i ara el que faré serà pausar un moment el vídeo i amb un altre compte intentaré unir-me aquí, d'acord? Amb aquest equip per a veure si puc veure els documents. D'acord, acabo de crear un altre usuari de prova, val? Aleshores aquest usuari, com podem veure, si cliquem aquí i equips, el que podem constatar és que no pertany a cap equip de moment. I se li ha passat aquest enllaç, no? Que tenim aquí, que el copiaré i el posaré, veiem qui ens ha convidat i l'equip, com es diu, exemple, en aquest cas. Jo col·loco aquí la contrasenya, clico aquí a afegir-me a l'equip i, com veiem, amb aquest segon usuari també ara apareix l'equip aquí afegit. Si clico puc veure el mateix que veuen les altres persones i per tant ja estic aquí. I m'he afegit com a membre. Molt bé, doncs ja està, això és tot. Ara sí, com a forma alternativa l'ensenyaré també, val? Llavors me'n vaig a l'altre perfil, que és d'administrador, posaré això aquí baix, i aquí el perfil d'administrador el que faré serà anar aquí a l'equip i veure què està aquí. Molt bé. Ara us ensenyaré l'altra forma, la forma alternativa, que és com unir-se amb un contacte. O sigui, aquí compartiré el meu perfil, val? Em clico aquí a perfil, aquí comparteix, aquí tens l'enllaç al vostre perfil, que ho podeu compartir amb qualsevol persona. Aquí ja clico amb aquesta altra persona, diguéssim, i aquí pots enviar una sol·licitud. Val? Aquí estic des d'aquest usuari, envio una sol·licitud de contacte que des d'aquí rebrà, la cargo, com veiem veure aquí, usuari prova 2 us ha enviat una sol·licitud de contacte i si jo l'accepto. Un cop acceptat, tornem aquí als equips, cliquem a l'equip, membres, i aquí a convidar membres, com veiem, els nostres contactes apareixen aquí, els podem convidar a tants equips com vulguem, d'acord? És l'altra forma, d'acord? Aquí sí que es necessiten 2 rondes d'interacció, això sí, per convidar. Amb l'enllaç, amb una sola, ja tenim les persones afegides a l'equip, val? No sé si serveix, però bueno, va bé de saber les dues formes de fer-ho. I aquí clicaria a convidar i l'altra persona hauria rebut una notificació que si accepta doncs directament passaria a ser membre, crec.
o visualitzador, no sé. És igual, perquè després des d'aquí des de l'administrador podem promoure, tal com he explicat a l'anterior vídeo. Molt bé, gràcies, adeu.